Tot i la pandèmia, perquè la Teresa fa molts anys que és entre nosaltres, ha estat una professora excel·lent i tenim el cicle inicial, els companys, que li volen dedicar unes paraules per començar i després doncs, hi haurà diferents parlaments. Diuen que et jubiles. Sense esperar-nos-ho, hem arribat a dia d'avui en el teu darrer dia de mestre. Sabem que t'agrada ser discreta, però avui deixa'ns fer-te protagonista d'aquest acte i fer-te algunes reflexions. Sí? Has viscut uns quants anys ja plens d'experiències compartides en la teva gran vocació, que ha estat la docència. Infantil, cicle inicial, cicle superior, suports... N'hi ha algun altre? Han estat hores i hores de feina, projectes comuns, acords, programacions, actes, idees, innovacions, formacions, famílies, alegries, incerteses i bla, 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 què t'hem de dir? Has compartit molt amb tots nosaltres i sobretot amb tu hem compartit amistat. La teva presència serena, el teu saber estar, saviesa, paciència, carisma, tenacitat pausada, forta i engrescadora. Tot ho has pogut transmetre als teus alumnes. Sí o no? Sí! Els que han tingut la sort de tenir-te han sentit la teva estimació vers ells i vers la teva tasca. Teresa, com a companyes, companys, ens emportem de tu la teva personalitat observadora, respectuosa, silenciosa i prudent, atenta sempre als més petits detalls. Ara toca encetar una nova pàgina del teu llibre vital, amb nous temps de dedicació a la família i als teus projectes personals, sense la pressió d'uns horaris ni l'estrès afegit que porta la nostra feina. Acabar dient-te que et podràs jubilar com a mestre, però no et jubilaràs de la teva presència que ens ha ensenyat tant i que ens emportarem de tu. Molta sort en aquests 9 anys que encetes ara i estem encantats d'haver-te tingut com a mestra i companya. Gràcies. La Teresa va ser la nostra professora a primer i segon. Guardem un record fantàstic. La veritat és que hem tingut molta sort d'haver-te conegut i estem molt contents. Mai oblidarem les històries tan boniques que ens vas explicar. Com ens corregies d'aquella manera tan acollidora que no oblidarem mai. Ens has ensenyat moltes coses, però el millor eren aquells moments tan divertits. Sempre has estat dolça i atenta amb tots i ens has ensenyat un munt de coses que mai oblidarem. Volem que te'n vagis amb un bon record, perquè a nosaltres ens quedarà la meravellosa sensació d'haver-te conegut. No volem que te'n vagis amb frases tristes, així que t'assegurem que cada un de nosaltres et trobarem a faltar. Hola Teresa, tu per mi vas ser la meva segona tutora aquí a l'escola, la primera de primària, i una cosa que em va fascinar molt de tu és que sempre estaves atents en tot, i ets, crec que una de les tutores que més atenta està, com a mínim aquí, a mi aquesta sensació em va donar. I la veritat és que em va agradar molt estar a la teva tutoria. Jo em vaig posar trist quan vaig canviar de tutoria, a mi em va desagradar molt com a tutora.
Bon dia, Teresa. I bueno, avui per celebrar la teva jubilació vull explicar una anècdota que ens va passar. I ens remuntem a colònies de primer de primària, quan una nit vaig menjar alguna cosa que em va sentar malament i vaig estar vomitant tota la nit. El dia següent estava destrossat i tu vas estar tota l'estona al meu costat ajudant-me, animant-me, i gràcies a aquests ànims em vaig recuperar i vaig poder continuar jugant i passant-m'ho bé. Moltes gràcies, Teresa. A més, per haver-te portat moltes vegades més com una mestra, com una mare per nosaltres, i espero que tinguis et desitgem molta felicitat en aquesta nova etapa de la teva vida. Hola, Teresa. Avui estem tots reunits al pati per dir-te adeu, perquè puguis acomiadar de l'escola, del professorat, dels alumnes. Tots tenim un molt bon record de tu. Tot i que va ser breu el temps que et vam gaudir com a tutora, va ser prou per identificar-te com una bona professora i, el més important, una bona persona. Probablement de molts de nosaltres no te'n recordis, però et volem fer saber que nosaltres sempre guardarem un record entranyable de tu. Des de la nostra classe i tota l'escola et volem desitjar la millor sort d'aquí al futur i que gaudeixis la vida amb la mateixa felicitat i alegria amb la que afrontaves les nostres classes i la vida al centre. Moltes gràcies per tot, Teresa. Esperem que et vagi tot molt bé. Molt bé, doncs després d'aquestes emotives paraules donem pas al grup de P5, no, sí? El grup de P5. Estic completament emocionada per tot, per la vostra presència i per tot plegat, per les vostres paraules. Bé, haig d'agrair als maristes per haver-me donat l'oportunitat de poder treballar i conèixer-vos a tots. Sou excel·lents, tots, professorat, alumnes, tots sou excel·lents. Us estimo molt, us estimo a tots, cadascú de vosaltres, amb les nostres qualitats i tot. Treballar amb vosaltres ha sigut un honor molt gran.
La veritat és que no són paraules per dir, sinó que les sento. Les sento dintre del meu cor, perquè quan he treballat amb vosaltres, la veritat és que estant a la classe amb vosaltres, t'oblides de tot, perquè amb vosaltres un no es pot avorrir. Has d'estar constantment creant, pensant, observant i estar sempre atent. I això comporta una exigència, però també comporta una alegria, una tranquil·litat, una cosa que es diu molt gran, que és estimar. Us he estimat i us estimo molt, perquè us tinc dintre del meu cor. Moltes gràcies per tot. Gràcies. Molt bé, doncs no voldríem acabar aquest acte sense fer-te un petit detallet, doncs perquè ens recordis no el temps que has passat aquí, sinó justament aquest comiat, no? Perquè no sigui un comiat, sinó que sempre que pensis en nosaltres, doncs, mira, tinguis un detallet per recordar-nos. Per tant, endavant la Marga i l'Eva, que et faran entrega, primer de tot. Teresa, aquí hi ha un recull de paraules dites pels teus alumnes, dites pels teus companys, perquè amb calma, després a casa t'ho puguis llegir, que, bueno, és el que sentim de veritat, tot el que s'ha dit, i perquè te n'en recordis. Gràcies, aquest sentiment és compartit, Gràcies. I l'Eva també fa entrega d'una planteta, que serà la vida nostra, que la tindràs a casa teva. I després, de part dels teus companys, doncs un petit detallet també, perquè també ens portis en el teu cor, d'acord? Doncs agrair-te, Teresa, sobretot s'han dit moltes coses de la Teresa, se n'han dit moltes. Jo potser em quedaria en quant al claustre i també a l'alumnat, no? Amb aquesta serenor que ens has aportat, no? Jo penso que ets una persona que ens has transmès una calma, una serenor que de vegades en el nostre dia a dia costa d'aconseguir, no? Perquè sempre anem de bòlit, perquè hi ha moltes coses, com tu bé deies, hem d'imaginar, hem de pensar, hem d'observar, hem de modificar, hem de canviar, no? I tot això de vegades ens fa estar en un estat de nervis que tu has sabut portar molt bé, no? Amb aquesta pau, aquesta tranquil·litat que penso que has transmès a tot el claustre. Per tant, moltes gràcies, Teresa, que tinguis molta sort en aquesta nova etapa que comences, que la gaudeixis al màxim, que puguis gaudir-la fent tot allò que t'agrada i que ja saps que aquí a Maristes tens una casa, una família, d'acord? Que vagi molt bé. Aplaudiment, ara sí, que soni ben fort.